Bé, nosaltres, primer amb OpenArts, tenim molta relació en l'àmbit del socorrisme, en l'àmbit del socorrisme de platges de ja fa molts anys. Des de l'UGT vam ser dels primers a fer vídeos de difusió, quan OpenArts la gent no sabia el que era OpenArts, per tant és una relació doncs, de ja fa anys, no? Però ara doncs, bueno, parlant darrerament, doncs, allò hem decidit de fer una trombada doncs, bueno, per compartir experiències i sobretot doncs, nosaltres com UGT donar doncs, tot el ple suport a les accions doncs, que fa OpenArms i que evidentment doncs, ells i tota la gent que fan salvament al Mediterrani doncs, haurien de tindre moltes més facilitats per part dels estats, no les dificultats que s'imposen, no? Hi ha gent doncs, que decideix amb les seves polítiques que la gent mori al Mediterrani i hi ha gent que salva vides. No? I per tant, la importància d'OpenArts doncs, és clau i no només és un referent doncs, per Catalunya, sinó que jo crec que és un referent mundial, no? de com la gent organitzant-nos des de les nostres opinions més bàsiques, sense ser ni grans corporacions ni grans d'allò, doncs podem ajudar a que la Mediterrània doncs, sigui doncs, un lloc de pas, un lloc de trobada, no un lloc de mort. Jo crec que les organitzacions socials de Catalunya doncs, el que fem és això, no? I el que fem és ajudar-nos i els espais doncs, que puguin ser més unitaris. Nosaltres vam tindre, doncs, per exemple, una participació molt activa quan hi van haver totes les mobilitzacions de Volem Acollir i al mateix temps nosaltres també formem part doncs, de la Confederació Europea de Sindicats doncs, denunciant les situacions que OpenArts també denuncia, doncs, situant-les a Brussel·les. No? Per tant, també hi ha la denúncia política, la denúncia sindical i, evidentment, també una altra cosa que està fent també de manera molt clara indirectament OpenArts també doncs, és lluitar doncs, contra el feixisme i sobretot contra totes aquelles forces, siguin a Itàlia o siguin aquí, doncs, que el que volen és expulsar la gent i els és igual si la gent es mor al Mediterrani. No, no? Per tant, és una feina de suport sindical, de suport social, de suport polític.